L'Enllaça és un projecte de mentoria professional que vam elaborar l'assessoria acadèmica i laboral del Departament de Joventut per tal de posar en contacte una persona jove amb una definició del seu futur amb una empresa, una persona mentora que l'ajudi a verificar el seu projecte professional. Facilitem recursos als mentors i les mentores per acompanyar els joves amb èxit. Els joves ens tenen al seu costat durant tot el procés. En Jofre i en Miquel han format parella en l'àmbit de bombers. Avui és l'últim dia que es troben i van a Alfoixarda a practicar escalada per acomiadar-se del projecte. Doncs el que esperava del projecte Enllaça una mica és el que he anat trobant, no? És conèixer gent nova, amb ganes i il·lusió de fer les coses d'una forma diferent. M'ha portat poder conèixer amb més detall els aspectes més essencials, més generals, del que m'agradaria dedicar-me en un futur, que és ser bomber, i conèixer l'àrea de treball, aspectes o formacions que em podrien ajudar a l'hora de ser bomber, etc. Vols participar en el projecte com a professional o com a jove? Contacta'ns!